Hola, bona nit, benvinguts a les sessions de Suc i Kizomba Barcelona. Bona nit, Eduard, què tal? Bona nit, molt bé. A veure, dues preguntetes, molt senzilles. Què et sembla que tinguem una sala els dissabtes per ballar Suc i Kizomba? Molt bé, perfecte. Feia molt de temps que ho estàvem esperant. Sí, perquè no hi havia res els dissabtes. No hi havia absolutament res per poder ballar Suc. Vale, i tu que vens d'alguna escola, suposo, no? Vinc d'una escola aquí de Barcelona. Molt bé, i ven més gent d'altres escoles o com funciona això? Home, la gent me n'ajunta i quedem per ballar. Molt bé, i quan fa que balles, fa molt? Uns dos anys més o menys. Molt bé, bé, no? Molt bé, perfecte. Vale. Pues res, pues benvingut a les sessions dels dissabtes, ets cada dissabte aquí. Okay, ens alegrem que tinguem una sala els dissabtes i ens agrada perquè és una escola que aposta pel Suc. I res, espero que ens veurem aquí tots els dissabtes. Moltes gràcies i us esperem tots els dissabtes a les sessions de Suc i Kizomba a Barcelona, a Tio Club. Moltes gràcies. Vamos a trabajar cuatro movimientos de tarraxiña por separado, junto, para que lo podamos hacer. Todo el gesto que sea tarraxiña tiene que ser algo suave, como todo en la kizomba, que sea seguir, fluir, ¿de acuerdo? Siempre tenemos que entender cómo está funcionando el movimiento de la chica y hacerlo nuestro para hacerle sonar la música a través de él, ¿de acuerdo?